un cop acabat el llibre, sembla que ja dius, ja està tot. Doncs no, no està, perquè encara hi ha alguns racons de l'arxiu de la Seu d'Urgell que no els he mirat. I espero encara trobar més material, que tot ho aniré publicant a la nostra anuari Urgèlia. Ara, precisament, en el número 19 es publicarà un inventari d'una casa d'uns jueus, un que es diu Salomó Didó i la seva dona Goig, ella mor el 1407, doncs hi ha l'inventari de tota la casa seva i de la relació dels documents de préstecs que guardaven en una caixa. O sigui que hi ha material encara i espero, en fi, si la salut m'ho permet, de poder continuar amb el tema perquè jo crec que encara hi ha possibilitats.